tots i totes. En nom del poble de l'Escala, donem la benvinguda a aquesta 40a edició de l'Aplec de la Setmana. És un goig veure tanta gent, tant de compromís en aquesta festa que fem cada any. 40 edicions són moltes i això ens permet valorar i felicitar tota la gent que al llarg d'aquests anys ha col·laborat a fer possible aquesta fita. Des de l'inici, l'any 76, amb la secció sardanista del CERN, fins a quan, la professió sardanista Pavi Xaxo, ha estat 40 anys, 40 anys amb molts motius de celebració, però segurament, sens dubte, el més destacat, l'exponent més destacat, va ser fa 5 anys, el 2010, quan l'Escala va ser escollida 50a ciutat pupilla de la Serrana, amb tot un any de molts actes que ens han consolidat com un referent del món de la Serrana arreu del país. Això és gràcies a tota la gent que col·labora, a la professió sardanista de Xaxo, especialment, i a tota la gent que ha treballat aquests 40 anys que han treballat per l'Escala i per la Serrana. Tant moltes felicitats a tots els que ho feu possible. Aquest aplec és un aplec especial, 40 edicions ho mereixen. Per tant, l'agrupació sardanista de l'Entès ja ha preparat tot un conjunt d'actes previs que culminen en aquesta diada d'avui. Al matí fèiem la trobada dels més petits, la trobada infantil, amb la Núria, amb la Xènia, amb l'Eva, com a directors de l'agrupació de la Colla de l'Escala, també la Colla de Sant Pere Pescador, i que culmina en aquestes ballades de tarda. La deia també especial, 40 edicions, perquè l'agrupació de l'Entès que havia la pena que no hi hagi una cosa especial, en aquest cas a la Copa, la ciutat de Girona, amb tota la seva trajectòria també el músic i compositor Josep Torra. Moltes felicitats a tots, com diu els equips de Pilarú, com diu el llibre de l'APEC, felicitem-nos-en i que sigui per molts anys. Visca la Vall de la Serrana, visca l'Escala i visca Catalunya. Gràcies a la Paula, gràcies a la presidenta de la Comissió. I en Quim,
perquè la dotació ens volen fer el lliurament d'una placa, un agraïment a aquests 40 anys dedicats a la sardana, a la música per a coble i per la seva llarga participació a 29 obres del nostre amic dels 40 i també en nombroses activitats com els concerts d'estiu, el concert que vam fer a Brasília, audicions, Ciutat d'Obria i els millors ambaixadors de la setmana de la nostra vida. Moltes gràcies.